he de dir que jo he respectat en tot moment els presidents de la Generalitat de Catalunya. Vaig tenir relació amb el senyor Puigdemont, amb Torra menys, és cert, i amb el senyor Pere Aragonès també abans de ser president. I jo crec que la nostra relació és fluida, però molt condicionada per l'agenda catalana. Nosaltres tenim ganes de cooperar, de col·laborar, de fer coses junts amb Catalunya. I tot des d'un marc clar, que és el que hem dibuixat sempre, i és un marc d'autonomia dels distints projectes polítics. Nosaltres tenim un projecte polític que es diu, ara en aquests moments, el del País dels Valencians, que es diu Comunitat Valenciana, i que és un projecte de prosperitat social obert, progressista, i que vol parlar i dialogar i treballar amb tots els pobles d'Espanya i d'Europa. I aquesta és la nostra perspectiva. I nosaltres volem tractar-nos amb respecte, que és la base. A partir d'ahí, el que passa és que no comprenem algunes decisions que respectem, però no les comprenem. No comprenem com Catalunya no vol estar en l'espai multilateral en moments determinats, quan realment ahir s'està defensant o no defensant els interessos dels ciutadans d'un país. Pensa que aquesta tàctica té data de caducitat, que Catalunya més pront que tard haurà de seure també a taula en debats com el del finançament, per exemple? Estic segur que és una qüestió de seny, trellat o sentit comú. No sé, de veritat, no significa cap renúncia sentar-se a parlar. Sentar-se a parlar no és renunciar. Acordar no és trair.